seu concert de presentació. Un tercer disc un poc especial, diferent al que he fet fins ara, perquè hem intentat treballar colze a colze amb una persona que ha significat moltíssim, significat sense ser passat, no? El present significa moltíssim per als meus projectes musicals i evidentment també per al creixement com a persona, no? És un privilegi poder-vos presentar aquell company que porta 16 anys compartint escenari amb mi i evidentment ha educat un poc el meu caminar cap a un lloc un poc molt agradable. Eduardo Tatabates a les guitarres, un fort aplaudiment. La qüestió és que les circumstàncies de la vida ens fan adoptar de vegades situacions i eleccions que no teníem previstes. Evidentment, al final sols prima que aquelles tinguin un punt òptim de felicitat, no? Aquest disc és un disc de comiat, perquè Eduardo és argentí i el dia 27, si no recorde mal, marxa indefinidament cap allà per aquestes circumstàncies personals i circumstancials d'aquest moment, d'aquesta crisi que evidentment no ajuden a que la cultura tingui el camí adequat que deurien entre qualsevol altra feina, no? I la qüestió és que, com vos dic, hem intentat treballar colze a colze, posant graner de sort per la meva part en la composició de les lletres, però evidentment deixant un poc que la seva presència i la seva manera de veure la música també siga present, no? I aquesta és una cançó que forma part d'aquest nou treball, una cançó que quan em vaig assabentar de la notícia, evidentment els moments més àlgids per a poder fer una lletra són els que per un costat o per un altre arriben a moments emotius més impactants, no? Aquesta és una trista notícia, però evidentment si aconseguís que en el seu futur aquesta elecció valga la pena, evidentment per a mi també serà un plaer perquè simplement desitges la felicitat de les demés persones, no? Però és una cançó en la que volia donar-li les gràcies per tot allò que m'ha brindat en aquest temps i evidentment una cançó que amb el seu títol No és un adeu, intenta posar un punt i seguit aquesta relació musical. Esperem que us agradi perquè diu així. Respirar de la mà del regal, cada paraula de fragilitat, gestos escassos d'insatisfacció. Trista inquietud, mesos que esperen l'instant de partir, bella maleta capaç de guardar cada trosset compartit. La nostàlgia puc penjar-la si és encertat la decisió. La distància d'on crema figures de pols que sagnaran. Dies estranys de fràgil llum, útil debat, no sé crear la ficció del comiat, una abraçada immortal, un amic per recompensar. Vol assumir que la il·lusió va en camins separats, per gran el mur que ens va unir, no acabaràs de marxar. Has fet sentir llàgrimes vives que parlen callant, notes que escorxen els cors dels amants, cordes que ofeguen les veus, incinerant la creació que motiva el cantant. Deixes les cendres al vent d'un atzar que sap que la certesa és que hem salvat el nostre destí. I a l'arriscar no és un adeu, la plenitud serà constant, crear
fa etern cada record, ni el temps ens podrà separar. Hem fet camins de pas, però oferim-nos de gratitud, com la sort d'una oportunitat per conèixer-nos tu i jo. Recorda que aquesta veu sap recordar. Bé, ja per acabar.